Si alguna cosa hem guanyat d'aquests 43 anys en què disposem d'un estatut d'autonomia, encara que siga descafeïnat, és la sensibilització social del poble valencià en relació a la cultura, la llengua i les tradicions. Bona prova d'això ha estat aquesta consulta fictícia que ha promogut el conseller José Antonio Primo de Rovira per sembrar novament les males herbes als centres educatius i tornar a provocar una batalla de València superada a base de cultura i de trellat. Ara encara es vanta de la participació de la societat escolar quan ells no han fet ni un miserable anunci cridant a la votació i han posat tots els entrebancs telemàtics possibles perquè no votara la gent. Barra no li falta mai a la ultradreta valenciana. Bueno, ara sols li queda el camí de la dimissió.